Hola. Hola. Hola, benvinguts al... Com es deia aquest festival? Bé, tornem a començar. Hola, benvinguts al Rewind Festival 2017. Jo sóc l'Andreu Preses, jo sóc locutor de Ràdio Flashback, com podeu veure aquí. I escolta'm, m'estareu dient, un locutor de ràdio? Què fa aquí un locutor de ràdio presentant un festival de curtmetratges? Això també em preguntava jo quan m'ho van demanar el Javi i el Raül. Em van agafar un dia, em van portar a sopar, em van ensabonar una mica, amb una mica de vi i amb una mica d'embernil, i em van dir, Andreu, et volem com a presentador de la gala del 2017 Rewind Festival. I jo, clar, no vaig poder dir que no, amb aquest pernilet, amb aquell formatge, oi, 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 oi. I direu, i per què estàs a la pantalla? Per què no estàs presentant aquí l'acte? Perquè m'estava posant nerviós. Estan passant els dies, arribaven els dies de la gala i vaig dir, saps què? Em gravo la presentació, un minutet, i ja està. I ara ja estic més tranquil·let, ara sortiré per aquí, per la vostra dreta, em veure allà que vau sortir, i escolta'm, no us ha agradat aquest, eh? Sí, sí. Doncs vinga, tornem a repetir-ho. Va, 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 ara la bona, eh? Fora nervis, donem la benvinguda a aquest Rewind Festival 2017, al Festival de Curtmetratges, Festival Internacional, oi, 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 torna't allà, torna't allà, torna't allà. Donem la benvinguda al Rewind Festival 2017, Festival Internacional de Curtmetratges de Vilanova del Camí, amb tots vosaltres, jo mateix, Andreu Preses. Bona tarda, bona nit, benvinguts a la tercera edició del Rewind Festival, aquest any és la de l'any 2017, Festival Internacional de Curtmetratges de Vilanova del Camí. Bé, m'he gravat perquè estava nerviós, estic molt nerviós. Jo sóc una persona de ràdio, jo estic acostumat a parlar-li a ningú. Jo tinc un micròfon allà davant i jo parlo a ningú. Imagina que tingués a les 50 o 100.000 persones que ens escolten a la ràdio, allà davant, no? Ostres, quins nervis. Doncs això, jo sóc un home de ràdio i m'estic posant molt nerviós. Estava aquí darrere ara i dic, jo no presento la gala. Andreu, no tinc collons a presentar la gala. La voleu presentar vosaltres? No? Tu no? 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 Ingrid? No? Ai. Bueno, doncs escolta'm. Jo sóc com els curtmetratges. Jo sóc de ràdio, es sintetitza, com a mínim de ràdio musical. La convencional s'allarga, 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 però la convencional va tot molt, molt picat. Jo sóc com els curtmetratges. Si una cosa es pot dir en 15 minuts, per què dir-les en una hora i mitja? Imagina que a la televisió passessin només curtmetratges. No hi haurien blocs de publicitat entre aquells 15 minuts. No donaria temps a anar al lavabo a pixar una mica, o fer una mica més de... O et donaria temps d'anar a la cuina, a buscar aquell got d'aigua... No sé, jo estic molt, molt nerviós. Se'm nota la veu, la tinc agafada. Recordo quan era petit... No, no, això no interessa. Una gallina xica, tica, mica... No, tampoc. Paf, era un drac màgic que vivia... No, això ho tenia apuntat, no sé on vivia, ni si pagava hipoteca... Bé, és igual. Sabeu per què els de l'EPE? No, hòstia, això sí que està gastat i suat i de tot. L'altre dia se'm va acabar el paper de vàter i sabeu amb què... No, vaja merda. Escolta'm, jo no em guanyaria la vida de guionista, jo sóc una persona que parla,